Aquest carrer els veïns han decidit arreglar-lo tots amb aquests arbres i posant llums. I ara veureu tot aquí. Fa gràcia. I diverses de les decoracions són de Disney, perquè aquí estem a Celebration i tot el que és Disney, veieu, tot això és de Disney. Tot el que sigui Disney té molt èxit en aquestes zones de per aquí a prop de Disney World. Però farà ser quan decorat tot. No, mira que ja està aquí. I el Green... com es diu aquest? No recordo com es diu aquest. El Mickey Kiki Cuco. I aquí hi ha una tele. Quina gràcia. És superdivertit tot això. Un cotxe amb un arbre per emportar-se. La pel·lícula de Christmas Vacation. Això sembla que estigui basat en moltes pel·lis. Aquesta casa. I en moltes coses de Disney i també d'altres. Mira. I han guanyat un premi. Aquí tenen allò que hi ha pel·lícula de vacances de Nadal del Griswold, que està posant les llums. Està ple de referències a pel·lícules allí del Disney també. I una gràcia, mireu quina cosa més graciosa que hi ha en prat de cases, que han posat xocolata calent per la gent que vulgui prendre. És superdivertit això.